Aquest és el reivindicat edifici de l'Escola Calderí i l'Institut Pic del Vent de Caldes de Montbui, un equipament escolar singular, ja que els dos centres comparteixen espai en un sol edifici. Es va posar en marxa el setembre de l'any 2015 i aleshores acollia l'alumnat del Calderí més una línia de primer d'ESO del Pic del Vent, que ha anat incorporant un curs més de secundària cada any. El proper setembre, amb el curs 2018-2019, el Pic del Vent acollirà ja alumnes fins a quart d'ESO i això fa que l'espai de l'edifici sigui insuficient. Per això, l'Ajuntament insta un cop més a la Generalitat a fer l'ampliació d'aquest equipament. Ho ha fet l'alcalde Jordi Soler per carta i, de moment, tenen prevista una reunió al setembre per parlar-ne. Perquè si els expliquem nosaltres de primera mà, doncs potser en seran més conscients i potser aniran una miqueta més ràpids a construir l'ala que falta. De fet, aquest edifici ja ens l'havien presentat com si fos una U i ara en aquests moments només hi ha una L. Construint la part de la U serà una miqueta més gran i possiblement ja hi cabrem tots i diguem que aquest problema se solucionarà. La convivència de l'institut i l'escola en un mateix equipament fa que cada vegada més alumnes dels dos centres hagin de ser reubicats en mòduls. De fet, el ple del mes de juny ha aprovat la instal·lació de dos nous mòduls pels alumnes de segon d'ESO, que se sumaran als tres mòduls existents pels alumnes de P3 a segon de primària. Això no és un problema nou, això és un problema que ve d'antic i l'agreujament d'aquesta problemàtica estava claríssim i a tothom estava avisadíssim de què passaria. Per tant, aprofitant la benentesa que hi ha hagut un canvi al capdavant de la Conselleria d'Ensenyament, el primer que hem volgut fer és posar en coneixement del nou conseller aquesta problemàtica, la necessitat de trobar una solució urgent. El mes de març, l'Ajuntament en ple ja va tornar a aprovar per unanimitat una moció en què demanava al govern català que els pressupostos de 2018 incloguessin aquest edifici. L'equipament actual acull 458 alumnes, 11 grups són de l'escola i 6 de l'institut.